Vull viatjar a una destinació que protegeixi la seva cultura, que respecti els seus paisatges, que cuidi el mar, la terra i l'aire que respirem. Una destinació que brilli amb energia pròpia, que m'ofereixi els productes de la seva terra. Però, sobretot, viatjaré a una destinació on totes les persones tinguin les mateixes oportunitats, on les persones que treballen ho facin en les millors condicions. Viatjaré a un lloc en què la riquesa no sols es demostri en la qualitat dels serveis, sinó també en la qualitat de vida de les persones residents. Visitaré un lloc on no sols importem nosaltres, sinó cadascuna de les persones que hi viuen. Perquè aquestes persones, i només elles, són les que estimen i cuiden el seu territori. Vull viatjar a una destinació on el meu pas sigui un pas sostenible. Illes Balears, el turisme del futur.